Ara que deia això, ahir, per exemple, que vam parlar dels delictes cibernètics a internet, que la Imma Manso, que és professora de noves tecnologies, hagués disfrutat també parlant d'aquest tema, clar, aquí hi havia el dilema, per exemple, en el cas d'internet, on s'han de posar la barrera? En aquesta societat que seria l'exemple de societat més oberta, que pugui tenir a l'abast un nen, no? Internet, on han d'estar els límits, no? Bueno, el problema, hi ha un problema ara amb els ordinadors, de fer classe, els nens s'emporten els ordinadors a casa, molt greu, perquè els nens se te poden connectar a internet, tu et penses que estan fent els deures, si abans ja teníem que ser els pares policies de dir tu senta't aquí, fins que no acabis els deures no t'aixeques, ara tu et penses que estan fent els deures i se t'estan connectant a internet, clar que pots estar allí tota l'estona, què fas? Vull dir, jo crec que això dels ordinadors que s'emporten a casa i tot això no està prou acabat de fer, no? Vull dir, jo trobo que molts pares, i sobretot els pares que jo, per exemple, perquè soc informàtica, però els pares que no són informàtics tenen problemes molt greus amb la tecnologia. I a més, que el control dels fills és molt més important, perquè és com si tu estiguessis dient als nens que fessin els deures amb una porta oberta i tots els altres nens jugant al pati. És a dir, aquí protegiria? Una puntualització, que es diu que han d'educar els pares, que a l'escola no s'ha d'educar, però també a l'inrevés. És a dir, els que se tenen que dedicar a explicar els continguts i a tutelar els deures és a l'escola, no els pares. Perquè, clar, això passa, hi ha pares que potser tenen tota la tarda lliure per dedicar-se a fer els deures dels nens, no? Però hi ha pares que arriben molt tard i a sobre tenen que explicar coses que a l'escola no han donat temps d'explicar o que el seu fill... Jo crec que una de les coses que s'hauria de fer és que els nens fessin els deures a l'escola. Al migdia, quan fos, i que els pares se dediquessin a parlar amb els fills de temes més privats, com si diguéssim, a jugar amb ells, no a fer els deures.